Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Foren construïdes en el segle XVI amb una intenció de controlar i defendre el litoral mediterrani, però han passat de vigilar pirates a miradors amb vistes a la mar, o almenys haurien de ser vistes a la mar abans de la construcció de la urbanització. Estem parlant de les Torres de Guaita. Molt bona vesprada. És aquest element històric que avui posem damunt de la taula en aquest test de magazine a Telesafor i ho fem perquè en el programa des de l'arxiu del pròxim divendres, dia 7 d'agost, el primer programa del mes d'agost, anem a parlar sobre, va parlar-se sobre les Torres de Guaita. És un documental que fa un recorregut històric sobre l'ús, l'evolució d'aquests elements històrics. Un documental que va estar realitzat per els historiadors Vicent Olaso i per Josep Carles Casimiro, guió i producció de Júlia Planelles. Volem parlar d'aquesta qüestió, ho fem amb tot un expert, ell és historiador Carles Miré. Carles, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, Torres de Guaita, jo crec que les Torres de Guaita de la Safor, perquè ara en parlarem, n'hi ha altres elements, en la Cullera, en la comarca veïna, van ser 14 en la província de València, però abans de fer aquest repàs d'aquests punts estratègics, el documental del pròxim divendres, dia 7 d'agost, interessant, i es convidaria a no perdre-se-lo, no? Efectivament, el documental té, jo crec que, totes les claus que el poden fer atractiu per a un públic. Primera, perquè jo crec que la divulgació i la posada en valor del patrimoni valencià ha mancat històricament d'un suport, i ha sigut l'audiovisual, i així el tenim perfectament ben representat. A banda que la producció és impecable, i el guió també, de Júlia Planelles, amb una banda sonora de Raimon recitant Ausias Marc, és a dir, que des d'aquest punt de vista és una posada en escena impecable, i filmada des del sostre, des de la part de dalt de la Torre de Piles, de manera que és fantàstic. Però a banda d'això també té dos ingredients més que jo crec que paga la pena de comentar. Un d'ells és la presència del malaguanyat Vicent Olaso, sí, historiador, medievalista i arxiver d'Oliva, que va faltar ara fa poc més d'un any, i que fa uns comentaris molt precisos i una molt bona contextualització, no pega puntada sense fil, que se sol dir, sobre el que és la història, el contacte i la relació sempre conflictiva i procelosa que ha tingut la humanitat amb els litorals, que ara entenem com un espai turístic eminentment, però que en el seu moment eren molt perillosos, i després també vull destacar la visió també complementària que ens dona i que ens ofereix el professor de la Vall d'Igna, Josep Carles Casimiro. També fent alguna al·lusió a aspectes concrets sobre la posició i l'orografia de la Vall d'Igna, que ens fan particularment interessant també per contextualitzar una de les torres també més importants i visitables de la Safor, com és la de la Vall d'Igna. Jo crec, Carles, que aquest programa, anem a recordar, el pròxim divendres 7 d'agost a les 9:30 en Telesafor des de l'arxiu, on en aquesta temporada ens dediquem a extraure, a difondre tresors documentals de l'Arxiu Històric Municipal que els tenim ahir al nostre abast. Torres de Guaita, és recomanable veure aquest documental perquè es queda ben clar la importància que tenien aquests elements, les Torres de Guaita, que va ser el segle XIV quan es van construir. Els primers elements de defensa sí, però el que és la xarxa és a partir del segle XVI. Sí. 14 es van construir en la província de València i ens queden ara 4 visitables, 3 d'elles en la comarca de la Safor. Efectivament. Té les torres com a element defensiu, té una qualificació des del punt de vista de la
patrimoni bastant important perquè són bé d'interès cultural. Això vol dir que tenen un reconeixement legal, patrimonial, fora de tot dubte, però més enllà d'això són un testimoni de primera mà d'efectivament, allò que deia, des d'aquesta relació conflictiva que ja ha tingut la humanitat amb la costa. Perquè sí. la costa ha sigut un lloc, efectivament, de ràtzies piràtiques, d'atacs corsaris, de segrestos, de saquejos dels conreus que estaven en el litoral, però més enllà d'això i rescatant, diguem-ne, o intentant fer èmfasi en la possibilitat que tenen les torres de fer una lectura des de tres nivells, pràcticament, un és el gran context que es dona a nivell mediterrani en el segle XVI, en què la pirateria augmenta exponencialment perquè hi ha un conflicte, un xoc de civilització, si em permeteu l'expressió, que tampoc és molt afortunada per sol utilitzar-se, per descriure l'enfrontament entre un imperi naixent, que era l'otomà, per mà de Solimà, i després l'espanyol, en mà de Carles I, o després del seu fill Felip II. I això, aquest conflicte, es manifesta directament a les nostres costes. Es fa, sobretot, a partir de la construcció d'un mur, pretenia ser un mur, és a dir, una xarxa de torres de guaita, que controlaren i pogueren permetre's o anticipar-se a l'acció de naus vistes des de certa distància i ràpidament comunicar amb l'interior i amb les alqueries o població dispersa que poguera haver al voltant sobre eixe perill per a que es pogueren prendre mesures defensives. De manera que eixa lectura primera de nivell mediterrània, però després a nivell paisatgístic i la relació, com deies, amb la mateixa visualització de la costa, que actualment també es pot fer, encara que moltes voltes apareix la muralla d'edificis sí. que solen tindre al davant, però també és interessant per veure que s'adapten a un espai que en el seu dia, com dic, era complex. Des marjals, en aiguamolls, en zones molt vegetades en les que un podia amagar-se i des d'ahir atacar les alqueries veïnes, etc., fa que des d'aixos tres punts de lectura pense que siga encara més rellevant la visualització i concebre també el documental com ja un fet patrimonial en si. És a dir, és important inclús des d'aquest punt de vista. Jo no sé, comentàvem, ara parlarem d'aquest canvi no, d'ús, el vigilar els pirates que arribaven en el segle XVI, a què s'han convertit, jo diria afortunadament, però jo no sé si són 14 construïdes en la província de València, en queden ara 4 visitables, parlarem també perquè n'hi ha algunes restes en el Grau de Gandia i en Oliva. Per què no s'ha mantingut, ha sigut per raons que no s'ha pogut evitar? Per què no tenim més torres de guaita avui en dia? Bé, cal dir que pràcticament totes elles s'han conservat, perquè han tingut ús fins a fa relativament poc. Els carrabiners, per exemple, controlaven el contraban el contraban i directament el comerç il·legal fins a l'any 40, en el que els carrabiners s'integren ja a la Guàrdia Civil i ja desapareix. De manera que això fa que moltes d'elles s'hagin conservat fins a l'actualitat, perquè han continuat sent útils. Encara en el segle XVIII hi ha algun avistament de pirates per la zona propera a Gandia, de manera que això ha contribuït que s'hagin conservat. Però no totes. Per exemple, si comencem des de Cullera cap al sud, Cullera tenia la Torre del Cap Blanc, una torre fantàstica que es coneix molt bé per documentació fotogràfica, que malauradament en la guerra va ser destruïda, però després la Torre del Marinyet sí que es conserva i és visitable, i si continuem baixant, la Torre de Tavernes de la Valldigna també és visitable. Més al sud, la que existia en el Grau de Gandia està present, però està present envoltada, embotida per una illa de cases actual, de manera que no és visitable, però està en bona mesura. Després la de Piles, que és visitable i que és una de les millors conservades i més paradigmàtica del que era aquest tipus de construcció troncocònica, en plantes, en escala de caragol que puja fins a la planta de dalt. Després en Oliva, un fonament, la d'Oliva malauradament no es conserva, només, com dic, la part dels fonaments, i després ja si continuem cap al sud, tornem a tindre la de l'Almadrava, la Torre del Gerro, a Dénia, és a dir, que continuem tenint-ne més, sobretot més abundants en les costes rocalloses de la Marina, per exemple, que sí. n'hi ha una gran concentració. Mm-hmm. Clar, en les que tenim a la nostra comarca, les visitables, crec que la de la coneguda com a Torre de la Vall, la de la Vallnina... Perdó, m'havia deixat la de Xeraco, molt important, sí. Perdó, sí, me l'havia saltada. La Torre de Xeraco, que es troba a la vora del riu Vaca,
perquè és una torre de guaita, però al mateix temps també és de pontatge, és a dir, servia per a controlar el pas del riu Baca i fer el pagament dels impostos. De manera que si tenim una bona xarxa i molta gent voluntariosa també, o professional, que s'ha dedicat a reivindicar-les d'alguna manera, des de Xeraco, la Goleta, per exemple, ha fet molta tasca. L'Ajuntament de Piles també, per exemple, la de Piles també, és a dir, que són torres, i el de Tavernes per descomptat també amb la seua, una bona actuació al voltant, paisatgística. De manera que són torres que encara estan en peu i que són un objecte d'ús turístic i un reclam com a agent de construcció del paisatge molt important en les nostres localitats. I és el que anava a dir, aquesta torre de Tavernes és la de tot l'àmbit de l'antic Regne de València. És la més alta, la més esbelta, no? Sí, sí. Efectivament, la Torre de Tavernes té 16 metres d'altura, 15 o 16 metres d'altura i després només 6 de base, de manera que efectivament la fan de tot el regne, de tot l'antic Regne de València, la més esbelta, la més alta. Però també la de Piles és molt bonica perquè és més robusta, és un poc més baixa, crec que són 13 metres, amb els murs molt espessos, pràcticament 3 metres per a poder-se defensar bé. I totes tenen la seua característica particular, encara que estan fetes pràcticament totes al voltant del 1575, com és la de Tavernes, o el 1577, com és la de Piles, totes tenen una concepció semblant, és a dir, l'enginyer militar, que era Jean-Baptiste Aptonelli, que les dissenyava d'alguna manera, baix les ordres del virrei Vespasià Gonzaga, s'encarregava de dissenyar-les, però cadascuna d'elles té una execució diferent i la fa particular i la fa personal. Anem a dir, en esos orígens del segle XVI, que quan es divisava algun perill, no?, alguna embarcació perillosa, la manera d'avisar era a través del fum, no?, des de la mateixa Torre de Guaita. Exacte. Hi havia diversos sistemes. Sempre, permanentment, en les torres hi havia un cos de guàrdia, que no era molt nombrós, 3-4 persones. En la planta baixa, cavallerisses, amb la qual cosa també disposaven de cavalls per fugir ràpidament o per comunicar-se ràpidament si calia córrer, sí. Però el més normal era fer senyals de fum o amb espills o amb foc des del sostre de les torres. Això, diguem-ne, que era el sistema de comunicació més ràpid. Una volta comunicada tota la xarxa, la informació corria molt veloç a través de la costa, però també cap a l'interior, i una volta comunicat, probablement ells també fugirien a les zones més fàcilment defensables cap a l'interior. Les torres de Guaita, alguna que altra, té la seva llegenda que també aporta, no?, al seu coneixement, al seu interès. Clar, per exemple, la llegenda del drac, sí. O la de la serp del riu Baca de Xeraco, jo crec que és de les més boniques i és precisament la que d'alguna manera s'ha divulgat més. Hi ha altres històries, però pense que també, i ahir la gent de Xeraco ho ha sabut trobar molt bé, per portar allí a la gent, per tractar de reivindicar el patrimoni, el que és arquitectònic, però també el que moltes voltes sociològicament du associat el fet que hi hagi torres de defensa antipiràtiques en la nostra costa. I a més estem parlant d'uns elements històrics, patrimonials, en els quals també són escenari, afortunadament avui en dia, des de ja fa uns anys, a través de col·lectius socials, culturals, d'actes, d'activitats, no?, culturals. En aquest aspecte és paradigmàtica també la Torre de Piles. Sí. Gràcies al fet que s'hagi fet un parc al voltant i que disposi d'una zona d'esplai, amics com per exemple Manalarcos organitza també recitals, certàmens de poesia al seu voltant, i això fa també que torni a posar sobre el mapa de manera, crec que prioritària, la necessitat d'utilitzar el nostre patrimoni com a element que s'integri en la nostra festa i en les nostres maneres de viure el dia a dia. I parlant també una línia de que l'objectiu és posar en valor, no?, i coneixement, les rutes, que també disposem d'una ruta que es pot realitzar per a conèixer les diferents torres de Guaita. Efectivament, la de Xeraco té una ruta associada pel riu Baca, que també és molt important des del punt de vista paisatgístic, perquè també hem de pensar que les torres en aquell moment estaven a vora mar, vora mar, exactament, però que ara, a conseqüència dels aports de sediments i de la transgressió marina, cada volta estan més cap a l'interior. I això fa que inclús la de Xeraco puga permetre fer una ruta que du a les dues motes, és a dir, a les dues dunes,
que també és un element viu i molt important per conservar el patrimoni de les zones de la Marjal. La de Tavernes també té un circuit senderista associat, és a dir, que totes d'alguna manera serveixen per passejar, i no cal dir la Torre del Gerro, per exemple, de Dénia, amb la qual podem fer una petita senda que ens porta a la Cova Tallada, i són uns paisatges espectaculars. Bueno, jo suposo que Carles Miner, per ja anar ja tancant aquesta xerradeta, com a historiador, este programa des de l'arxiu que fem cada setmana en Telesafor, que també es pot veure per streaming en la web telesafor.com, jo crec que era precís, no? Era obligació fer-lo, pel que sempre comentem, en l'Arxiu Històric Municipal de Gandia, en tots els arxius històrics, però en este cas el de Gandia, hi ha tresors documentals, hi ha materials que els tenim ahir i que són part de la nostra història, d'ahir venim, i que són desconeguts, i crec que obrim una finestra a través de Telesafor per a donar a conèixer aquest material com pugui ser el de les Torres de Guaita. Sí, sí, sí. El patrimoni audiovisual és fonamental. Jo sempre modestament ho he reivindicat, encara que no, professionalment no m'he dedicat a aquest món, però pense que tots els elements del patrimoni haurien de tindre una bona documentació audiovisual. Tots els castells, per exemple, tots els nostres palaus, totes les nostres torres, efectivament, haurien de tindre una documentació. I ahir l'Arxiu Històric Municipal ha fet una molt bona tasca classificant, ordenant, emmagatzemant i d'alguna manera garantint la pervivència en el temps d'aquest tipus de patrimoni, que en si és un patrimoni també de primer ordre. Ha fet molt bona tasca i des d'aquest punt de vista el programa Des del Record pense que és fonamental i que marcarà i que ha marcat en el passat, en el present i en el futur, el que és la construcció d'un discurs sobre la reivindicació del patrimoni mitjançant el medi audiovisual. Bueno, Carles Miret, bueno, per últim, convidar la gent, donar-li alguns motius, que vull que siguis tu, alguns motius per als quals no es pot perdre aquest documental que podem veure en el programa Des de l'Arxiu del divendres, dia 7 d'agost, a les 9:30 de Telesafor, les Torres de Guaita de Telesafor. Motius n'hi ha suficients, però que sigues tu qui els exposi. El motiu principal per a mi, ho dic com a amic de Vicent Olaso, és fer un homenatge a Vicent Olaso per l'aportació que ha fet a la història de la Safor i a la història del País Valencià. Pense que és fonamental. I ahí tenim un molt bon producte i el tenim perfectament representat a Vicent com era. I com explicava, i com tenia aquesta capacitat de contextualitzar des de l'economia, des del paisatge, des de la societat, els fets històrics rellevants i concretament la construcció del sistema defensiu de Torres de Guaita. És a dir, ell ho fa ahir d'una manera, com ja ho he comentat adés, impecable. Després també les imatges des de la Torre de Piles, pense que tenen el seu valor. Tota la construcció i el guió del documental s'ho mereixen, i per descomptat també les aportacions de Josep Carles Casimiro també són molt importants. Perfecte, anem a recordar la Torre de Cullera, però ja en la nostra comarca, la Torre de la Vall, en Tavernes, la Torre de Guaita de Xeraco, la Torre de Guaita de Piles, són les visitables, però també tenim aquests fonaments en Oliva i enmig de les cases, en el Grau de Gandia. Tot això doncs són Torres de Guaita que podem conèixer este pròxim divendres, dia 7 d'agost, en el programa Des de l'Arxiu, en aquest documental dels historiadors Vicent Olaso i Josep Carles Casimiro, amb guió i producció de Júlia Planelles. Carles Miret, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, per aportar-nos aquestes dades i obrir-nos gana per a no perdre'ns aquest gran documental, aquest tresor documental. Moltes gràcies, sempre un plaer xerrar amb tu. Gràcies a vosaltres. Espero haver obert, efectivament, haver fet goleta i sí. Espero que gaudiu del documental. Ja sabem, Torres de Guaita de la Safor, des de l'arxiu programa Telesafor, este divendres dia 7 d'agost. Cada setmana recuperem un tresor documental de l'Arxiu Històric Municipal de Gandia. Posem així el punt i final a este Test de Magazine. Gràcies per la seva atenció, que disfruten i fins al pròxim magazine. Agricultor.
En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.